Bé, doncs jo vull posar doncs, en valor un acte com el que hem fet avui, que clou, des del meu punt de vista, una magnífica temporada d'iniciatives de la Fundació. Avui és un acte més i molt important, com diré a continuació, però ve després d'un munt d'actes institucionals, d'acció de la Fundació, de presentació de llibres, de signatura de convenis, ben recent el del Cornellà, que ens fa sentir molt feliços respecte al present i al futur de la Fundació. I específicament el d'avui és la cirereta d'aquest pastís. És un acord amb l'Ajuntament de Barcelona, és un conveni per als propers 3 anys que permet que un conjunt d'iniciatives de la Fundació puguin ser doncs, esponsoritzades, en bona mesura, per part de l'Ajuntament. La primera. Quina és la primera? Doncs un llibre, una guia, que li diem un club, un equip, un club per la ciutat és Barcelona i el club és l'Espanyol, que vindrà a ser un recopilatori de tots aquests indrets de la ciutat que han tingut significància per l'espanyolisme. Molts. El nostre és un club que neix a Barcelona, que es fa gran a Barcelona, que està en contacte íntim amb la ciutat i són moltes i moltes les manifestacions d'aquest club en aquesta ciutat. I tindrem el llibre, un llibre que impulsarà la Fundació amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. I avui hem presentat el conveni, amablement l'alcalde Trias ens ha rebut justament en aquesta casa, tindrem ben aviat posat en marxa el llibre i serà el primer d'un conjunt d'actes que podrem anar tancant amb l'Ajuntament de Barcelona. Un dia feliç per la Fundació, un dia feliç per l'Espanyol i estic convençut que és un dia feliç per l'Ajuntament de Barcelona.